Benvingudes i benvinguts en aquest tercer vídeo del curs ChatGPT, oportunitat i repte per la docència i ara què fem? En aquest vídeo que he anomenat Fent salxitxes amb IA i és perquè he canviat el meu flux de treball per preparar cursos, és molt diferent del que feia servir quan estava treballant fent vídeos per la pandèmia i volia explicar-vos-ho perquè estic fent servir una sèrie d'eines d'intel·ligència artificial que fa 2 anys no tenia accessible i que canvia substancialment el tipus de vídeos o la meva manera de treballar. D'entrada, mireu, primer de tot, correcció ortogràfica i gramatical i d'estil. Hi ha un problema, els que treballem, som trilingües, és a dir, que treballem en català, castellà i anglès, tenim un problema quan treballem amb correctors ortogràfics és que sempre hem d'estar canviant de corrector ortogràfic. Doncs resulta que hi ha una cosa que es diu Language Tool, aquests senyors de Language Tool, que tenen una eina que pots instal·lar a nivell de sistema operatiu, que dona diversos editors, que s'integra amb els navegadors i amb altres eines com Office i que et detecta automàticament el llenguatge en el que estàs escrivint i et fa control gramatical, et fa control d'estil, et proposa sinònims i detecta el llenguatge automàticament. Per mi és molt útil i per mi és el millor corrector ortogràfic que he fet servir mai i ja no faig servir cap altra cosa. I és una eina basada en una IA generativa. Per tant, ja tenim la primera eina. Tornem a els vídeos. Autocroma. Com faig l'autocroma? Perquè, si veieu aquí darrere, aquesta és l'eina que estic fent servir per enregistrar, alguns ja el coneixereu, és l'Open Broadcasting Studio, que n'hem fet el concurs en l'ICE, el Miquel Gavarró ha fet alguns cursos d'OBS, però perquè jo sortint aquí, en aquesta imatge d'aquí, tinc que tindre un croma. Però resulta que no tinc un croma a darrere meu, ara segurament es veurà. No tinc un croma darrere meu, no hi ha croma, sinó que el que tinc és simplement un efecte en temps real de la casa Nvidia, que amb la targeta gràfica de gaming que tinc posada en aquest PC, em genera un croma, genera una càmera virtual i l'agafo des de l'OBS. Així estic fent això, però no només això, sinó que tinc aquest plugin de Eye Contact Beta, que és una meravella, que mireu el que ha fet. De cop i volta, ara us estic mirant els ulls i ara no estic mirant la pantalla, genera aquest efecte de mirar cap a la càmera automàticament, que crec que millora una miqueta la sensació que dona el curs, però clar, normalment jo estic mirant la pantalla, ara m'estic mirant a mi mateix, però en realitat la targeta gràfica a través d'una eina de machine learning està fent que sembli que jo miri en la càmera, que la tinc una mica per sobre de la pantalla que estic fent servir. Fixeu-vos, és prou interessant, per tant, una mirada a IA. Aquesta eina també em permet aplicar eines d'eliminar soroll i eliminar eco a la sala en què estic treballant, tot i que en aquest cas el so el milloro en postproducció, però també en filtres d'intel·ligència artificial que estic incorporant en el procés, és a dir, ara el meu workflow, tant la millora de l'àudio com la millora del vídeo, com el croma, sense tindre una cosa verda aquí darrere, estic fent tota una sèrie de coses utilitzant IA. Què més estic fent servir? Transcripció, molt important. Hi ha una eina de la mateixa empresa que ha fet OpenAI, que ha fet el ChatGPT, OpenAI, que es diu Whisper. I Whisper, bàsicament, és un model que diu que és un model de xarxa neuronal que el que fa és reconeix i fa transcripció i traducció de parla i amb una precisió que arriba s'acosta al nivell humà. Coses interessants, és open source i per tant el tinc instal·lat en la màquina aquesta que tinc aquí al costat i coses interessants, aquí explica dades i com fer-ho anar, com engegar-ho a la vostra màquina, però fixeu-vos-hi que el llenguatge que reconeix millor és l'Spanish, és el castellà, i el català està, diguéssim, entre els 10 primers llenguatges que reconeix amb qualitat. Llavors, és una eina i aquí, em sembla que per aquí tinc la carpeta i llavors en aquest cas el que he fet és passar els vídeos que he gravat amb anterioritat i m'ha generat aquests arxius que podria fer
Aquí puc agafar i aquí tinc el meu vídeo, només s'equivoca amb el meu cognom, i puc anar veient doncs, tot l'arxiu. Això en realitat és un arxiu, aquest arxiu és un arxiu en format SRT que quan he pujat a YouTube el vídeo, doncs li he incorporat els subtítols. També em genera, puc fer he fet el moure, ja me'n genera un fitxer d'aquest TXT en el que tinc tot el text i puc agafar i jugar amb aquest text. Llavors, per exemple, jo ara podria agafar aquest text, copiar-lo i per primera vegada en aquest curs entrar live a dintre de ChatGPT i dir i veiem que ChatGPT m'està agafant i ens està donant un petit resum d'una part. Abans hi ha la falta d'ortografia en el meu cognom, però està explicant una miqueta el que vaig fer, el que comença dient el meu text. És a dir, jo puc generar d'enganxar professor que em fa un resum d'aquest text que jo he posat aquí i podria anar agafant i fent més coses, doncs, posant les diferents parts del document i demanar que em faci quins són els punts claus i fer un resum. Doncs res més per aquest vídeo, que em sembla que està sent prou curt. Puc agafar, fer correcció ortogràfica i gramatical millorada amb intel·ligència artificial en la que detecta l'idioma de cada document que estic escrivint, puc generar autocromes en els vídeos que estic fent, puc modificar la mirada, no sé que miri lluny, però si no em va modificant aquesta millora, puc millorar reducció de soroll, tinc la reducció de soroll, tinc una eina de transcripció, fins i tot podria ser el mateix Whisper, li puc demanar que em faci una traducció a un altre idioma i per tant podria tindre els subtítols en un altre idioma, posar per exemple en castellà, potser ho faig, i després doncs, podem veure que aquest text que jo he estat explicant, després ho puc ficar dintre de ChatGPT i demanar-li que em faci un resum, que m'extregui quins són els punts claus, o li podria demanar que m'expliqués aquest text en forma de poema o que em composés una cançó a partir d'aquest text. No és que sigui gaire interessant ni gaire important, però són eines que de cop i volta canvien el meu flux de treball i canvien la qualitat o el tipus de coses que puc fer. Coses tan senzilles com donar una transcripció dels meus vídeos per qui no tingui ganes de veure'l sencer i coses per l'estil. I en el proper vídeo parlaré d'intel·ligències artificials generatives. Fins llavors.